obrirem un nou bloc a Blogger i escriurem la primera entrada. Entrem al nostre compte de Google, clicant sobre Entra i anotant el nostre correu electrònic i la contrasenya. Iniciem sessió. Ara ja podem crear a Blogger indicant l'adreça del nostre blog. L'adreça és blogger.com. Automàticament es col·loca /home. Jo ja tenia un blog creat i aleshores passem a crear el següent blog. Crea un blog. En el nou full hem de posar el títol, tot i que siga provisional, que li donarem al blog, i crear una URL o adreça web en la qual trobarem el blog. En la xarxa finalment haurem d'indicar la comprovació de paraules, la còpia d'aquestes paraules. Hem indicat el nostre títol de blog, Plataformes Digital 2.0. Hem creat una adreça de blog, plataformesdigitalsblogs.com. Hem comprovat que aquesta adreça estava disponible, comprovant la disponibilitat, i finalment hem copiat indement. Pitgem o cliquem sobre Continua. En la següent pantalla ens donen la possibilitat de copiar, d'utilitzar alguna de les plantilles que Blogger té. Aquestes plantilles normalment solen ser provisionals perquè no n'hi ha molta varietat. Aleshores en triem una aleatòriament, la que més ens agrada en la primera impressió, i pitgem sobre Continua. S'ha creat el blog. Acabem de crear un blog, ara podem afegir escrits. Es tracta d'introduir el blog amb el primer post. Comença a utilitzar el blog. Tenim el quadre de redacció de la primera entrada. Com podeu observar, hi ha dues pestanyes d'edició. Modificar l'HTML quan introduïm en el nostre post algun codi HTML i redacta. Col·locarem la pestanya de redacta i tenim ja la barra d'edició normal com si fos la d'un programa qualsevol. Triem el tipus de lletra, per defecte ja n'apareix una, el tamany de la lletra, negreta, cursiva, lletra amb color, enllaços, la justificació de les línies, això per a indexar l'123 per indexar la nostra informació. Block quote és fer un sagnat del text que vulguem. ABC és un comprovador d'ortografia, no sol utilitzar-lo. Introducció de fotografies que tindrem emmagatzemades en l'ordinador. Introducció de qualsevol aplicació, com ara presentacions PowerPoint o bé una pel·lícula, un àudio. I finalment la supressió del format d'edició que hagin triat. Comencem amb el títol. Podríem introduir un títol que justificarà la creació del nostre blog. En acabar l'escrit podem introduir una foto il·lustrativa del nostre text. Aleshores ens anem amb el cursor a l'inici del tot i assenyalem l'icona afegeix una imatge que ens provocarà o obrirà un nou quadre. Buscarem, navegarem dintre del nostre ordinador per a buscar en el fitxer de fotos, la carpeta de fotos, una foto ja preparada, en aquest cas la de la Terra. Triarem si la volem col·locar a l'esquerra, al centre, dalt o a la dreta i en quin tamany de foto, petit, mitjà, gran. Normalment per defecte mitjà i a l'esquerra. Aleshores transferim la imatge. La primera vegada que ens demanen transferir la imatge sol·liciten que acceptem les condicions d'ús, els drets de privacitat. Podem consultar. Accepto i transferim la imatge definitivament. Aleshores apareixerà a l'esquerra, com havien demanat, del text que hem produït. Fet. Sempre podrem modificar el tamany de la fotografia a través del cursor, reduint-la fins a un tamany que siga més adequat, augmentant-la també però perd qualitat de píxels. Cada entrada de blog hauria de portar una etiqueta temàtica que ens servirà per a mostrar el contingut general de l'entrada. Les etiquetes o categories de les entrades poden ser una o diverses paraules, sempre separades per una coma. Jo he etiquetat Web 2.0 cursos TIC. Una vegada he acabat de redactar definitivament la meva entrada,
A banda de la fotografia, puc, per exemple, utilitzar lletra cursiva al títol de l'entrada perquè m'interessa destacar un títol de llibre, de curs, de diari, i aleshores utilitzo la clau següent. Davant del text que volem cursiva col·loquem el signe angle, angle obertura, EM, angle tancament, el text que volem en cursiva, plataformes digitals, i al final tornem a escriure angle obertura, barra, angle tancament. Acabem d'introduir codi HTML molt senzill en el títol. En canvi, per a utilitzar la cursiva o la negreta, solament haurem de seleccionar el text dins de l'entrada, plataformes digitals, i és una manera d'anunciar el nostre curs. I el que farem serà també, a banda d'anunciar el curs, enllaçar amb el wiki. He introduït les cursives i el text que havia redactat parla que el nostre curs està en el wiki anomenat també plataformes. Anem a enllaçar, crear una hiperenllaç amb la nostra wiki. Hem seleccionat la paraula plataformes, anem a l'enllaç, que és el símbol de dues cadenetes, i nosaltres podem copiar directament la URL o, si la coneixem, la escrivim. La URL del wiki és plataformeswikispaces.com i aleshores, d'acord, queda enllaçada ja la paraula plataformes amb el wiki corresponent. D'esta manera hem fet les dues qüestions més bàsiques d'una entrada, una imatge fotogràfica que la il·lustra i un enllaç com a mínim. Finalment, li hem posat unes etiquetes per classificar el nostre escrit i un títol. El títol anirà destacat en cursiva a través de l'ordre MM. Publiquem el missatge. Aquesta pantalla ens indica que s'ha publicat correctament l'entrada i podem veure-la com ha quedat. Ens apareix el títol del blog, plataformes digitals, el títol de l'entrada, diari del curs, plataformes digitals, la imatge, el text i l'enllaç amb el wiki del curs. Vegem si funciona. Ens ha enllaçat perfectament amb el wiki del curs, amb la qual cosa el nostre primer escrit